Quant temps vas trigar en donar-te compte que tenies un problema de salut mental? Quant temps vas trigar en demanar ajuda? I quins sentiments et van generar? Quin diries que ha sigut l'aspecte més rellevant que t'ha ajudat més en el teu diagnòstic de salut mental? Què li demanaries a la societat que t'ajudés a viure més tranquil? Com va afectar el teu diagnòstic de la malaltia mental al teu entorn social? Tens o has tingut por de fer-li mal a algú que estimes? Com t'ha afectat la Covid en el teu problema de salut mental? ¿Crees que hay diferencias entre los tratamientos de salud pública y salud privada en cuanto a salud mental? Si tuvieras 1 millón de euros para la salud mental, ¿dónde lo invertirías? Todas las personas en una situación de violencia tendemos a ser agresivas. ¿Tú crees que una persona con un diagnóstico de trastorno mental lo es más?